Hola, com esteu? Soc Reventós i això és l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic que parla de la Catalunya de veritat. El tribut de Mecano va omplir el pavelló Julio Méndez del Prat de Llobregat dins de la seva festa major. El grup Tribut ens va fer sentir que realment estàvem davant dels Mecano originals. L'actuació va ser tan fidel que fins i tot el teclista que feia de Nacho Cano va llançar diversos Arriba Espanya, Viva Cristóbal Colón, Muera Perro Sánchez. La cantant Aitana destacada com la dona menor de 30 anys més relevant. Després de que McDonald's li dediqués un menú a Aitana que no va poder provar perquè era intolerant, no intolerant de feixista, sinó que era intolerant als seus ingredients, espero que aprofiti aquesta rellevància per tancar-los tots els restaurants. Inicien les obres de desdoblament de la B224 entre Martorell i Sant Esteve de Sesrovires. L'obra disposa d'una inversió de 26 milions d'euros i es preveu un any d'execució. Des de l'informatiu estem a tota bufa amb la construcció de qualsevol infraestructura que faciliti l'arribada a casa de Rosalia. Operació Anti-Tom Manta a Castelldefels. La policia local de Castelldefels, en col·laboració dels Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional, va desplegar un ampli dispositiu contra Tom Manta el passat dia 24. Jo personalment vull agrair aquest espectacular desplegament policial, digne de les millors policies europees, que va evitar fraus tan importants com que la Jessica es comprés unes bambes Niken o l'Eric una ronyonera a disques. Si vius a Gavà, és molt probable que el passat diumenge al matí t'aixequessis amb una mena de mareig que t'obligava a imaginar constants fantasies sexuals. Tranquil, no et vas tornar boig. Li va passar a molta gent. Tot va ser degut a la presència a la Festa de la Rosa del president espanyol, Pedro Sánchez. Novament, la Pineda de Gavà va acollir la tradicional Festa de la Rosa del Partit Socialista de Catalunya. Segons fonts del tot fiables, el president havia d'anar a dinar a la barbacoa a Europa, però entre que a Salvador Illa se li va oblidar reservar taula i que al restaurant hi havia 20 compleanys i 10 acomiadaments de solter alhora, finalment el president espanyol va haver de dinar al McDonald's del Bernasut. I fins aquí l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic que informa de la Catalunya de veritat.